Hola, aquest és un tutorial molt fàcil per saber tocar el olele, ja que m'ho han demanat, d'acord? Comencem i fem do, re, mi, dos vegades. Do. Dos vegades do, re, mi, do, re, mi. Tornem a començar. Molt bé, quan tinguem això ja ens surti, hem de fer re, mi, re. Provem-ho. Re, mi, re. Tornem. Re, mi, re. Molt bé. Tornem a començar des del principi, des del do, re, mi. 1, 2 i 3. Molt bé. Podem pausar el vídeo i tornar a fer-ho totes les vegades que necessitem. Quan ja ens surti aquest trosset, afegirem do, re i do. Sí? Després del trosset que fèiem re, mi, re, afegirem el do, re, do. Sí? Tornem a començar. Do, així del tot. I aquesta part es torna a repetir sencera. Quan tinguem aquesta part i ja ens ha sortit, agafarem el dit petit i el col·locarem en el sol. Farem 2 vegades el sol. Sol, sol, fa, mi. Sol, sol, fa, mi. 2 vegades seguides. Tornem, 2 i ja. Sol, sol, fa, mi. Sol, sol, fa, mi. Quan això hagi sortit, agafarem el re, farem re, mi, fa i fa. 2 vegades el fa. Re, mi, fa, fa. I per acabar, mi, re, do. Anem des del re, mi, fa, fa, 2 i ja. Re, mi, fa, fa, mi, re, do. Un altre cop, 2 i ja. Anem a fer tota la segona part des del sol, sol, fa, mi. 1, 2 i ja. Aquí tindríem la segona part sencera. Tornem a la fer. 2 i... I per acabar fem tota la cançó sencera. Juntem la primera part amb la segona. Recordem que comencem amb do, re, mi. 2 i... I repetim. Segona part, el sol. I repetim segona part. Si us ha sortit, i us surt molt bé, us proposo un repte, i és que canvieu la mà, agafem la mà esquerra, la col·loquem el dit petit en el do, sí?
I fem la cançó amb la mà esquerra. Les mateixes notes, però amb la mà esquerra. Cada nota amb el seu dit. El sol serà amb el dit polze, amb el dit 1. Repetim la segona part. Molt bé. Espero que us serveixi, que pugueu tocar el olelé amb la mà dreta i, si us atreviu, també amb la mà esquerra. Recordeu que em podeu enviar els vostres vídeos i que estaré molt contenta de veure-us tocar el olelé. Una abraçada!